Hola a tots! Avui vull explicar-vos sobre un tema clau en les matemàtiques, els nombres racionals i irracionals, els decimals i com treballem amb aproximacions, com l'arrodoniment i el truncament. Tot això ho veurem d'una forma fàcil i ràpida. Comencem amb els nombres racionals i irracionals. Els racionals són aquells que es poden expressar amb una fracció, com per exemple un mig o 3/4. Quan els convertim en nombres decimals poden tenir dues formes, que us explicaré més endavant. Ara bé, els nombres irracionals són diferents. No es poden escriure com una fracció, els seus decimals són infinits i no tenen un patró repetitiu. Hi ha diferents tipus de nombres decimals, dos per ser exacte. Els decimals exactes, com 0,5 o 0,77, o els decimals periòdics, que tenen un patró repetitiu, com 0,33333 o 2,121212. Ara bé, els irracionals no tenen un patró repetitiu, o sigui que no és periòdic. Són infinits, com per exemple l'arrel quadrada de 2 o el número pi. Us explicaré una mica sobre l'aproximació de nombres decimals, com el truncament, que és simplement tallar el nombre després d'un determinat nombre de xifres. Per exemple, si tenim 3,14159 i trunquem a dues xifres decimals, queda 3,14. Arrodoniment, que és mirar la xifra següent a la que volem conservar, i si és 5 o més, la xifra que conservem augmenta una unitat i si és menor que 5, la deixem igual. Per exemple, si arrodonim 3,1415 en 3 decimals, queda 3,142. Us explicaré una mica també sobre els errors absoluts i relatius. L'error absolut és la diferència entre el valor original i l'aproximació, sempre en un valor absolut. L'error relatiu. Parezco china.